Bé, bona tarda a tots. En primer lloc els demano disculpes per no expressar-me en occità com a aranès a l'Aran, una mica llarg això. També els demano disculpes per la meva condició d'ocupa institucional en aquest acte, perquè la meva presència no constava enlloc i suposo que això no els desplaurà el fet que malgrat que no hi constés sigui aquí. Ens trobem aquí, abans ho deia el síndic, he dit el nom de les persones que hi érem i també he dit el nom de les persones que no hi eren. Podríem dir que no és sorprenent, perquè les persones que no hi són les que van votar no a la llei, i per tant no hauria estat com una mena de cosa tirana surrealista que haguessin estat aquí avui, i les persones que van votar sí a la llei i el que representàvem en aquells moments, uns partits, en el cas dels ponents que hi ha aquí, un govern en el meu cas, van votar que sí. Suposo que el fet d'haver votat sí a la llei de l'occità aranès a l'Aran no té res a veure amb el fet que després del sí avui no siguem cap de nosaltres diputats. És a dir, la condició que teníem en aquell moment, que era la condició de diputats i de ser les cares visibles del suport a la llei, en termes parlamentaris el rèdit que ens ha comportat podríem dir que ha estat més aviat d'una modèstia tirana infinita. Ara, ens ha comportat un altre tipus de benefici o de guany, i és el fet que ben bé sense adonar-nos-en ha resultat que els que som avui aquí hem arribat a constituir, i no sé ben bé com dir-ho, una mena de lobby aranès pro-occità de Catalunya estant, que al final hem acabat sent no només excompanys de Parlament, sinó que crec que sense cap excepció doncs ens hem convertit en amics. Només així s'explica que tants mesos després de l'aprovació de la llei pel Parlament de Catalunya hagin vingut avui els uns, ells tres des de Lleida i jo des de Tarragona, que és una miqueta més lluny, fins aquí, perquè quan s'acabi, com tots vostès tornaran cap a casa seva, jo també, però jo ho tinc una miqueta més lluny que els altres. Això s'explica perquè entre nosaltres hem teixit uns vincles d'amistat, però vincles d'amistat que es fonamenten en aquest cas en la base, per part de tots, d'una actitud d'afecte, de respecte per la seva llengua i també de compromís i de defensa per la llengua d'Aran. Si analitzem una mica l'evolució del reconeixement que ha tingut la llengua occitana aranesa a l'Aran, coneguda popularment amb aquest nom i tradicionalment amb aquest nom, hi ha un llarg camí que comença des de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya de l'any 79, on parla de parla aranesa. La paraula parla, saben molt bé els filòlegs, que és aquella cosa que serveix per dir i no dir. És a dir, quan d'una cosa que tens al davant no saps ben bé quin nom posar-li, no saps si dir-ne llengua o dialecte de no sé què, o part d'un altre idioma, li poses parla, tots contents, no compromet a gran cosa i per tant no passa res. Això és el que va passar l'any 79. De l'any 79 fins al 2010 ha plogut força, han passat molts anys, i es pot dir que l'aranès ha arribat a la plenitud del seu reconeixement legal, com és l'oficialitat. En Francesc Paner, que a banda d'haver estat diputat és poeta i un bon escriptor, va fer un article on insinuava una idea, de la qual jo ara en veuré i l'estiraré una mica, que venia a dir molt hàbilment: poble aranès, el reconeixement de la llengua i de la personalitat nacional diferenciada dels aranesos, compte, no és el resultat de la democràcia espanyola, és el resultat de l'autogovern català. Més o menys venies a dir això.
perquè no hi ha cap llei espanyola, no hi ha cap normativa espanyola que en parli. Perdó, n'hi ha una, el recurs. Com quan de vegades sentim parlar de federalisme, no hi ha cap llei espanyola que parli de federalisme. Sí, una, la Constitució. En parla una vegada per prohibir el federalisme. Per tant, el reconeixement lingüístic, cultural i nacional de l'Aran és el resultat del nivell d'autogovern que ha anat aconseguint el poble de Catalunya. Què és el que ara tenim aquí entre mans? El que tenim aquí entre mans és un govern de l'Estat que entén que allò que estableix la llei xoca frontalment amb el que diu la Constitució espanyola. I bàsicament és la noció de preferència. Entre nosaltres i la resta dels cinc continents, Europa, Àfrica, Àsia, Amèrica i Oceania inclosa. Fa una certa vergonya haver de dir que el govern d'un estat democràtic està en contra que en un territori que té una llengua pròpia, aquella llengua pròpia sigui la primera. En certa manera s'entén en certa manera l'actitud espanyola, perquè esclar, ells no el tenen aquest problema. Fixeu-vos, i no és un joc de paraules, ser la preferent vol dir que és la primera. Si hi ha una primera vol dir que hi ha una segona, una tercera, n'hi pot haver una quarta, una cinquena o una sisena. A Espanya aquest problema no el tenen. Com que de llengua només n'hi ha una, no hi ha preferència, hi ha exclusivitat. Per dir-ho en termes constitucionals, és ben bèstia que algú digui que l'aranès a l'Aran, és a dir, l'occità en terra occitana, no ha de ser la primera llengua. Doncs quin ha de ser? El català? El català no. El català no és la llengua pròpia d'Aran. El castellà tampoc. I ara anem al concepte de llengua pròpia. A mi se'm posen els pèls cada vegada més amb un nombre més inferiors que em queden de punta quan sento diuen les comunitats, els territoris amb llengua pròpia d'Espanya, que no en tenen tots de llengua pròpia. Què passa? A Madrid no tenen llengua pròpia? Que són muts a Madrid, que no parlen a Madrid. La llengua pròpia a Madrid és el castellà. Per tant, tots els territoris tenen llengua pròpia. I la llengua pròpia d'Aran és l'aranès, la llengua occitana. No es diu en cap lloc de la llei, no. És que l'Aran, el català i el castellà desapareixen. No ho diu això. La llei el que diu és una afirmació de sentit comú que de les tres llengües oficials la preferent és la d'aquí. Quina ha de ser? La d'allí o la d'allà? No, la d'aquí. Si només cal aplicar el sentit comú, no cal aplicar absolutament res més ni cap criteri. Llàstima, i acabo, perquè Catalunya era en això un experiment singular. Juntament amb Luxemburg, l'únic territori de la Unió Europea que té 3 llengües oficials en el mateix àmbit geogràfic. I això és una riquesa. La diversitat a Catalunya sempre ha estat vista com una riquesa, excepte per aquells, aquí la diversitat fa nosa. Per què fa nosa? Perquè prefereixen l'uniformisme, prefereixen la cosa monolítica, el monolingüisme. Si jo fos un ciutadà o un polític espanyol, cosa que no és el cas, ni com a polític ni com a ciutadà, em faria una certa vergonya de ser membre d'un estat que juntament amb Grècia són líders, no amb una crisi econòmica desastrosa, no em referia a això, només, sinó són els 2 estats d'Europa on hi ha un nombre més elevat de gent que només parla una sola llengua, Espanya i Grècia.
líders mundials, même com va. Líders mundials. A Europa. Els estats on hi ha més gent que només parla una sola llengua. Imagineu-vos que entre aquests ciutadans ens hi compten a nosaltres. Els catalans que en parlen dues i els danesos que en parleu 4, la majoria, pel cap baix. Imagineu-vos, si no ens comptessin nosaltres, ja sabien, vaja, tindrien el premi cum laude. La diversitat no pot fer por. Per què? Perquè la democràcia no pot fer por. I el que encara és més vergonyós, algú es creu de debò que el futur de la llengua espanyola, aquesta llengua gloriosa, fantàstica, que ha donat tantes obres magnífiques a la cultura universal, el que és ja avui la tercera llengua més parlada del món, el que és avui la segona llengua que més s'ensenya a tot el món, llengua que és oficial en 20 estats d'Amèrica, de l'Àfrica i d'Europa. Algú es creu de debò que el futur d'aquesta llengua pot ser posat en perill per una petita comunitat de 10.000 persones? No és que fallin, doncs, només les matemàtiques. El que falla és l'essència del sistema democràtic que es basa sempre en el respecte a la diversitat. Per tant, si som avui aquí, i em sap greu perquè algun company que ha vingut pujant al mateix cotxe m'he adonat que se m'ha deixat com una sopa, després sembla que la cosa s'ha anat arreglant. Si som avui aquí és per compromís personal amb aquesta llengua i amb els drets d'aquesta llengua, amb independència del que cadascú representi. Abans algú em deia, però vostè qui representa aquí? Dic, mira, a mi sol, que francament en els temps que corren tenir criteri propi i saber que el que dius i estàs d'acord, que ho dius tu i que et representes a tu mateix, no és mala cosa. Gràcies a tu.